Pocs dies abans de l'inici de l'època primaveral i traient partit del bon temps que ha acabat fent durant tot el matí de diumenge, la Selva ha tornat a gaudir de la seva tradicional Festa de l'Arbre, una ja veterana cita que conjuga salut i natura i que enguany ha retornat després d'una dècada a la zona de la Riera. L'espai verd a l'alçada del Camí de la Trampa s'ha convertit en el centre neuràlgic d'una diada que ha arrencat de bon matí amb les dues caminades populars promogudes des del Club Excursionista Arítjol i el punt d'atenció de Creu Roja, que han congregat prop d'un centenar de participants de totes les edats. Els dos traçats, que han arrencat això sí des de l'aparcament de la Rasa, s'han acostat a l'ermita de Sant Pere, mentre que els més experimentats, una vintena, s'han decantat per una ruta avançada de poc més de 9 quilòmetres que els ha portat també pel torrent de l'Ordiet i el Camí del Rec. La gran majoria ha optat pel traçat més planer i familiar, uns 7 quilòmetres a través del Camí de la Terrena, la Bassa del Poble i de nou el Camí del Rec. En acabar les caminades i per tal de reposar forces, s'ha servit un esmorzar a base de pa torrat i carn, al qual s'han unit un bon grapat més de salvatans i salvatanes. Al mateix temps, grups de famílies, amics i assistents a títol personal han agafat aixades i pales i han plantat arbres de diverses espècies mediterrànies, ajudats en tot moment per l'equip de jardineria de l'empresa Cobert. Les alzines i roures, però també les petites plantes com la farigola o el romaní, han estat les principals protagonistes d'una festa que ha volgut fer pedagogia sobre la importància de preservar la natura i de reduir la nostra empremta ecològica. És passar un dematí en contacte amb la natura i, o sigui, deixar-ho una miqueta millor perquè els que vinguin darrere s'ho trobin una mica endreçat, si pot ser endreçat, no? I que aprenguin a cuidar-ho, a conservar-ho. Si bé la meteorologia ha acabat acompanyant ben entrat al matí, el cert és que les fortes ventades a primera hora han portat a replantejar petits aspectes de l'acte, entre ells la cocció de la carn de l'esmorzar popular, que per tal de minimitzar el risc d'incendi s'ha fet en una zona apartada de l'espai on s'ha celebrat la Festa de l'Arbre. Una festa, per cert, que han gaudit tant petits com grans. El año pasado estuve y me gustó mucho. Y este año lo veo también muy bonito, muy bien, una cosa que es muy típico de los pueblos. És un dia en què et trobes a gent del poble, et reuneixes, i la plantada de l'arbre, doncs, bueno, és això, no?, que diu que has de fer una poesia i plantar un arbre, no? Doncs, bueno, la qüestió és que ja només ens queda fer una poesia. La zona on s'ha ubicat la Festa de l'Arbre d'enguany es va netejar i desbrossar el passat 2020 amb l'objectiu de fer un pas endavant en el futur projecte municipal que vol crear un passeig natural completament practicable a peu que connecti el Pas de la Verònica amb l'espai verd del polígon La Drecera sota la Creu Coberta.